fixar és el teler té uns fils en sentit horitzontal i nosaltres insertem uns fils en sentit vertical. Entonces, entrecreuant-los entre ells, aconseguim fer els dibuixos. Els nostres alumnes el que s'ensenyen és a fer els dibuixos i també a dir com s'han d'entrecreuar aquests fils per poder aconseguir l'efecte que ells desitgen. A veure, doncs en aquest cicle del tèxtil el que estem fent és un poc doncs, marcar les directrius als alumnes per a que puguen dissenyar, vale, tant en la part de jacquard, vale, la part de jacquard és la part de posar en marxa un teler, vale, de fer els dibuixos per a que es puguin deixar en un teler, i la part d'estampació, on el que posem és sobre una tela, deixem una tinta, vale, és com si estiguin pintant, vale, però el que pinten són les màquines, que són unes impressores, però sobre tela. Fan pràctiques, després van 3 mesos a les empreses, vale? I allí el que fan és posar en pràctica el que n'hi ha així. Després per l'any que ve també anem a posar en marxa una FP dual flexible rotativa, el que vol dir és que els alumnes estaran 3 jornades així en el col·le amb nosaltres i després la maquinària de la que nosaltres no disposem perquè no tenim suficient lloc aniran a fer les pràctiques en les empreses. Entonces tenim empreses d'acabats, empreses de teixidoria i empreses d'estampats i els alumnes aniran rotant en elles i aniran veient totes les maquinàries que així no podem disposar d'elles perquè no hi ha lloc. A part d'aprendre algo que no tota la gent estudia, entonces tens més possibilitats d'entrar al món laboral, perquè hi ha molta gent que busca treballadors que tinguin aquesta titulació per a les seues fàbriques, entonces està molt bé. Es que el curso de diseño textil me gusta mucho y hay aquí en Alcoy muchas empresas para trabajar y a mí me gusta mucho diseñar y también estampación. Y me ayudan mis profesores mucho para estudiar y todo. Dissenyen en programes també la part d'estampació per a tales estampades, que després passem de manera un poc més menuda del que es fa a l'empresa a tales per a que vegin el resultat. I veuen directament els dissenys que ells han fet en l'aula d'ordinadors. És un disseny molt més lliure perquè es permet gran varietat de dibuixos. Per a l'estampació partixen d'una tela normalment blanca o crua, que es diu, i a partir d'ahir pues, ja estan venint. A la part de jacquard que porta els meus companys, exactament el mateix. Es partixen dels fils i s'obté una tela teixida amb els motius que correspon. Els coneixements de química que han de conèixer es veuen a principi de curs, però són molt bàsics, perquè nosaltres el que pretenem per a un dissenyador és que tinga una visió de conjunt, que tinga la visió del procés. Quins processos van a rebre els tèxtils? O per què un colorant solta més o solta menys? Té més solidesa llevat o en té menys? O per què, com s'aplica un prest inarrugable o un presto antimanxes? Aquestes coses són interessants que les coneguen els dissenyadors tècnics tèxtils. Un dissenyador a seques o un dibuixant doncs no coneix aquestes particularitats del disseny tècnic tèxtil.